Ja ho has deixat. Com està de neu? Perquè estem veient aquests dies Portainer, el Pirineu nevat. És espectacular. És impressionant. Jo crec que mai havia vist tanta neu, tanta concentrada, amb tanta gent. I què passa quan hi ha neu, Helena? Que a la gent li agrada sortir, fer esports... La gent està més feliç. Fer esports de neu. Sí. Però, clar, no tothom pot fer esports de neu, perquè potser moltes pistes no estan adaptades, no són accessibles. I avui us vinc a parlar d'una associació que es diu Play and Train, Fantàstic. que el que fa és adaptar, fer accessibles, en aquest cas, al centre d'esport adaptat de La Molina. Molt bé. I a més són un amor. A veure, per on comencem? Doncs comencem pel reportatge i després... Després ho parlem. Farem quatre coses. I tant que sí, veiem-ho. Ai, la neu ens il·lusiona. I, és clar, tothom la vol i l'ha de gaudir. Però quan diem tothom, no sempre vol dir tothom. Encara avui no totes les estacions d'esquí són accessibles, però per sort, a La Molina, gràcies al centre d'esports adaptat, la inclusió és una realitat. Play and Train és una associació sense ànim de lucre declarada d'utilitat pública en el qual gestionem el centre d'esport adaptat de La Molina i fem classe d'esquí adaptat per tot tipus de persones amb discapacitat. Nosaltres venim de Barcelona, de la Fundació Catalana per la Paràlisi Cerebral, i fa molts anys que sí que estem aquí gaudint d'aquest ambient, d'aquest espai, i la veritat és que cada any és millor. No, a La Molina fa un montón que vinc a esquiar, em poso molt bé. I, Esther, per què La Molina sí que és una estació accessible? Per començar, perquè té un centre d'esport adaptat on hi ha tot el material possible per poder adaptar-nos a qualsevol tipus de necessitats. També els accés per pujar pistes tenen un torn ample per poder entrar amb cadires. Aquesta pista de bosquet està just a la mida perquè puguin arribar gent amb mobilitat reduïda. Al principio no estás acostumbrado, pero una vez que ya coges el ritmo, la velocidad, así. Iraide, ¿qué te aporta l'esquí a la teva vida? Pues a mí el esquí me aporta muchísima libertad, el deporte en general. Todas las personas con discapacidad siempre nos encontramos un montón de barreras y el deporte ya no es solo libertad para nosotros, sino que creo que también es una forma de demostrar a la gente que somos capaces de hacer las cosas. Jo vaig començar als 3 anys a esquiar, als 2-3 anys, i amb l'accident cerebral vascular que vaig tenir, un ictus, als 10 anys, doncs, després d'un o 2 anys de tenir l'accident, ja em vaig començar a interesar pel món de l'esquí adaptat. No mucha gente conoce el deporte adaptado y gracias a Play and Train tienen la oportunidad de probarlo y además para todos los bolsillos, así que está súper bien. Si me encontrara con un niño sordo, le animaría a probar a esquiar, porque es una experiencia muy bonita. Aquí a La Molina és una realitat que és una estació accessible perquè han treballat molt. No totes les estacions han fet aquest mateix treball i penso que és important que davant aquest col·lectiu poguessin donar totes les mateixes oportunitats com una persona sense discapacitat. Aconseguir fer accessible una estació d'esquí, entre d'altres espais, no és un privilegi, és una necessitat, perquè tothom té dret a gaudir la vida tal i com es mereix. Així que gràcies Play and Train i La Molina per fer-ho possible. Paraula d'Ivan. Doncs això passa a La Molina meravellós, i quina nevada, i quina neu, i quins testimonis. Estic feliç perquè realment és això, treballen i fan una feina increïble des de Play and Train. Altres activitats, més enllà de La Molina? Sí, és a dir, Play and Train té diferents branques. La branca important aquí, a Catalunya, és a Girona, a La Molina, també fan coses a la Costa Brava, i després tenen una altra branca que m'encantaria anar-hi, que és a Fuerteventura. I allà potencien l'esport, però també tota la part de formació. Molt bé. I fan moltíssimes coses. Òbviament, a Fuerteventura no esquien,
i potencien el surf, la dansa, El la surf, natació. clar, sí, sí. Va, fan una feina increïble, increïble. Doncs, bueno, has fet la crida, a veure si d'aquí 4 dies trobes ja un patrocinador i te'n vas a Fuerteventura, eh? Fuerteventura Alerta. no, però justament Play and Train sí que demanen que hi hagi potser una mica més implicació. D'ajuda. D'ajudes, D'ajuda, perquè, clar. clar, volen anar encara més enllà. Clar que Només sí. per les persones i també per les famílies. Per les famílies que ho feina necessiten increïble. i que ho mereixen. Gràcies per deixar-me aquest espai per parlar. Ivan, Caro, gràcies a tu per venir i per sempre estar amb nosaltres, amb tots els projectes que tenen lloc al Pirineu. I ara, doncs,